Bé, fem avui la presentació del llibre de la gala. Una persona que, segons confessió pròpia, ha decidit comprometre's fins a atacar-se. El llibre és un aiguazú emocional d'una persona que ha assumit la responsabilitat de renunciar a la seva pròpia vida durant 5 anys. Per acabar descobrint que la institució pública és un espai deshabitat o sense vida, que governar, encara que sigui en un ajuntament, vol dir assumir les contradiccions i fins i tot assumir la possibilitat que les contradiccions t'acabin governant a tu mateix. Saber també que 3 segons a l'administració equivalen a 6 mesos a la vida real, i acabar confessant finalment que el que podria ser de gran és l'anarquista del Raval de tota la vida. L'entrevista la farà el Guillem Martínez, escriptor i periodista, tots el coneixeu, però jo voldria dir d'ell que, a més de guionista de l'etapa més brillant de la Polònia de TV3, ha estat periodista del País i avui és l'ànima d'una revista fonamental, d'una publicació necessària com Contexto, que explica i que ens explica què som i què fem. Segurament és el periodista que de manera més lúcida ha disseccionat el procés independentista. És autor d'una desena de llibres, l'últim dels quals CT o Cultura de la Transició, que encara que sigui un llibre plural és de l'empremta d'ell. I jo crec que és un honor per nosaltres poder-lo tenir aquí, perquè és un dels periodistes no solament més originals, sinó més honrats en un context en què el periodisme, com sabeu, està objecte de tota mena de sospites. Per tant, us deixo amb ells dos, tot vostre, ens ho passarem bé i segurament aprendrem algunes de les coses que necessitem per continuar tirant endavant. Gràcies per ser aquí i gràcies per ser aquí. Se sent? Parlo... Ara? Bien. Jo parlo molt fluixet, conforme això vagi avançant, jo aniré baixant de to fins que no se'm senti. Bueno, doncs és un honor i un plaer estar aquí amb la gala, que de fet ens coneixem de 2000 algo, fent memòria amb... ens va presentar Ibai, que era del nostre grup llibertari, i ens va presentar perquè tu participaries en que anaven a fer un projecte de Constitució Espanyola. Aquest projecte que promovia el Carlos, bueno, que jo vaig arribar a través del Carlos Sánchez Almeida per promoure un procés constituent espanyol. Sí, una cosa muy friki, ara puede sonar tal, però era muy friki. Molt friki. Sí, fa 1000 anys, fa 4 anys, però 1000 anys, fa 10 anys, però no. 1000 anys en vida política. 1000 anys en vida vital i en vida... Ara ningú de nosaltres, després de moltes coses, ens ocorriria fer un procés constituent 3.0, no? Després d'haver vist a Catalunya com moren els processos constituents, doncs vam fer bé. Bueno, i si em permeteu us presento el llibre de... per presentar el llibre i es presenta l'entrevista. Els llibres de memòries a Espanya no acaben de funcionar. No, amb això ja plantegem una família de llibres. Hi ha originalitats molt rares, per això molt espanyoles, molt poc exportables, d'antibiografies, de biografies que parlen malament de la persona que escriu, com la de Zorrilla. La de Zorrilla, que és impressionant, és una de les millors biografies europees, llarguíssima, perquè la va cobrar per folis, llavors la va perllongar l'escriptura molt, i a part parla molt d'ell, parla molt malament d'ell. No? I esto no sé por qué pasó, y esto sin duda fue por error mío, y esto fue intolerable, pero lo hice... i és una biografia anti-espanyola, que sempre són èxits les biografies espanyoles. Jo, sometido a ese dilema, decidí atajar la solució més noble. I aquest problema s'ajunta al problema de les biografies polítiques espanyoles, que són encara pitjor. Les biografies de la transició són suprimibles,
l'exemple són les de Fraga, que Fraga gairebé és, una agenda. Martes 4 me reúno con, miércoles 5 me reúno con, tal. Y, vale, ¿pero qué dices? ¿No? Y se reúne, pero no sabemos qué. Menys la del... La rara avis és les memòries de l'Ortínez, que són unes biografies molt poc amables i explicant coses que no és tradicional explicar la política, explicant portes fosques, explicant... No és Ortínez, un tio que ningú coneix i que va ser determinant en la transició i en l'autonomia espanyola, en l'autonomia catalana. I un tio bàsic, que vaja, que de fet poques coses que sabem de Pujol venen d'aquestes memòries. Sí, feu bé en dir-ho. Okay. També esteu molt lluny. La meitat de la culpa és vostra. Jo sóc responsable del 50%. Bueno, doncs continuaré. Estava plantejant el gènere a Espanya i ja plantejaré el gènere a la Gala. Gala fa una mica de tot això. No són unes memòries vindicatives, són planteges errors, planteges dubtes, planteges... I contrariament a l'Ortínez, no expliques coses que los entendidos sucios y determinantes. Només expliques un, que és que un hotel segurament va ser part important del finançament del PSC. Tampoc sorpresa, no me lo puedo creer, que serà lo siguiente. I bueno, i si et sembla, doncs podem començar a parlar a partir d'això i a partir d'un fet important, i és que tu i jo som dues generacions diferents, dos accessos a la política diferent. La meva no va entrar a la política, si va entrar a la política institucional. Em recordo a la uni, jo vaig fer lletres i polítiques. Hi ha polítiques que, i això és una bona descripció de la meva generació, no? Quan preguntaven, tu què quieres ser? Què és fer de la idea? Internacional, no sé què, la gent deia, no, jo cotxe azul. I la meva generació va fer cotxe azul. Cotxe azul, cotxe oficial. I no sé, jo no els he vist mai més, no sé on estan, sé que estan en un cotxe blau, però no sé pas on. Un dia a Brussel·les em vaig trobar un que era no sé què, ni ell ho sabia. Tenia un sou descomunal, però s'encarregava d'algú de pesca, però no... El famós dilema de la tonyina vermella, no? Hi ha gent que a Europa viu... Treballa molt la tonyina vermella, el Romeva era un d'ells, i gossaven tot la tonyina vermella, però mai saps com t'afecta la tonyina vermella, no? Si no és tonyina vermella, no ho saps. No? Però, doncs, aquesta és la meva... La metàfora de la meva generació, que és una generació bastant inepta en aquest sentit. L'única cosa que vam fer segurament va ser acabar amb el servei militar, però d'una manera també poc èpica. L'altre dia ho pensava, que la primera cosa que vaig fer conjuntament amb altres insumisos va ser el 2019, que és molt tard, i va ser un plaer conèixer-los, perquè no els coneixíem, i va ser collonut. I vam fer una cosa que no tenia res a veure amb l'insumisió, però és una altra idea i una altra, jo diria que un caràcter molt punk de la política i de la vida, no? I un odi als hippies i tots hippies en aquest sentit. Però el odiar a los hippies anteriores, los que nos echaron fuera del trabajo, pero desconfiança als bons sentiments, tot això, no? Pensar salvar la vida i poca cosa més. I podria parlar d'això, si et sembla, comencem parlant d'això. Parles molt dels sentiments al teu llibre. Els sentiments, i és el meu dubte, eviten la informació o és la informació? Estàs transmetent una informació sentimental del poder. Yo he venido a escuchar al Guillem, pero además porque Guillem vocaliza casi tan poco como yo y entonces me hace ilusión compartir un espacio con él porque me siento como súper integrada del rollo. Mirad qué bien hablo. No, y porque en realidad tú que continúes hablando de eso de la generación. O sí, parle molt al llibre del sentiment,
Mira, aquí pot ser ja aquesta una part de diferència generacional, que és que la meua, malgrat és veritat, pues, jo què sé, jo em vaig pujar, diguem-ne, a l'onada feminista massa tard, però crec que almenys en els últims anys la política sí que està molt impregnada d'aquesta, o sigui, no només després del 2017, dels anys del 2017, sinó prèviament d'aprenentatges i de fet el 15M, que és un espai que també hem compartit molt, no? I diguem-ne que per mi va ser com un, com, bueno, com un espai que permite que fertilice mucho más el feminismo. Y en aquel sentido, los afectos, los sentimientos, formen parte de la política. La PA, para mí, es como un lugar súper evidente. Y pensar la política institucional sin los afectos y los sentimientos, si parlo molt, cuando leáis el libro, que evidentemente vais a leer todos, no es que hable mucho de esto pasa y entonces te pones triste, sino que parle molt del sentimiento. Pero es que al final, ahora voy a hacer así el momento épico memorial, que es, o sea, si la política no es un acto de amor, sino, no, eso, me recuerdo cuando estaba pensando en si continuaba, ¿no?, el 2019, parlant amb l'Ada, que un día me va a decir, bueno, y si no quieres llevar Ciudad Bella, lleva otra cosa. Y yo le decía, ya, pero es que yo el trocito de ciudad del que estoy enamorada es este, a pesar de que a veces es un infierno, es Vietnam, tal cual. Entonces, si no hay una parte de amor, yo no, sí. Hi ha d'altra penya que ho fa des d'un altre lloc i és legítim també, eh? Però a mi no em serveix, per dir-ho d'alguna manera. I això jo crec que passa també... Voy haciendo referencia al libro para que parezca la presentación del libro. Però és aquesta idea, no?, de que el municipalisme, la part guai, és que fas política amb les mans, però els moviments socials fas política amb les mans i amb el cos. I en el moment en què poses el cos, no?, o sigui, els sentiments i els efectes juguen un paper... Però no són els únics que... O sigui, no són amb els que l'únic element que et porten a prendre decisions, però són un element allà a l'hora de prendre decisions. I jo crec que és important no perdre-ho de vista. No sé, o sigui, com... Bueno, iba a poner un exemple polèmic actual, però sigamos. Pues poso un exemple. Hi ha un... No, polvo, sí. Estic buscant l'article en l'altre. Tens un article... que no recordo com es diu, que parles d'una situació de vòmit. Una reunió periòdica. La disputa per la realitat. I que expliques un procés de vòmit que a vegades ho hem tingut a la feina molta gent i és bastant usual que fas una cosa que no t'agrada i al cap d'un mes de vomitar descobreixes que no t'agrada, en efecte. No? Però bueno, en aquest tros... expliques més el vòmit que la raó de vomitar. Sí, bueno, sí, no. Expliqué que en realitat... sí, expliqué que sense adonar-me'n, cada cop que tenia reunió amb una persona en concret d'aquest sector més dels lobbies o com li vulguem dir, em despertava vomitant. I que de cop un dia dije, ah, mira, tiene que ver, cada vez que tengo reunión con el payarol, me despierto vomitando. Pues parece como que aquí hay una reacción... Uy, que os afecto. Pero yo creo que, sí, con parla del vòmit no explique el motivo, pero que en la resta del text sí que no faig una explicació, és veritat, com més teòrica o més així, però sí que intento mostrar com quines són les seves formes i per què aquestes formes d'intentar influir, no?, i d'intentar condicionar la teva acció política com a governant acaben... Bueno, acaben constrenyint, o sigui, atravessant el cos també. Perquè a més aquí també per mi hi havia una qüestió de gènere, aquest personatge en concret jo crec que té un problema de misogínia, però sí, bueno. És tan evident, tan constant. Pues sí, o sea, sí, para mí sí. Esto se está grabando, ¿no? Bueno, luego a lo mejor lo editamos un poco. Así de... pero sí, o sí, es que al final hi ha una part, bueno, no sé, hay... Claro, la cuestión es como encontrar el equilibrio entre que no sea como que todo el rato hablas de la vida, de los afectos y los sentimientos de los políticos, porque a los políticos lo que quieres es que hagan su curro, ¿no?, y que vayan ahí a transformar la realidad y demás, pero a la vez también disociar esta cosa. No sé si comenté el libro, ¿no? Yo le iba a decir primero al Amador Fernández Sabater, la idea esta de que las decisiones se toman también con el cuerpo. Y ya vos pensar que las cosas están exempts en el momento en que prensa decisiones important, crec que és un error. O sigui, com que això seria un element que per mi és important que estigui
que tenga un papel a las instituciones. No se ven bé com, tampoco es que tenga aquí la solución. Pero es verdad que las decisiones también las prensa el cos. Sí, que no es el mateix, no sé, aquí la gente que esté o al ayuntamiento, no es el mateix cuando haces una reunión un viernes a las 7 de la tarde que tienes ganas de estrangular a la mitad de la peña y todo te parece más o menos mal, ¿no? Que si lo fas un dilluns después de haber estado dos días descansado y demás. Y ya vos, bueno, pues aquí te es un ejemplo muy facilón, pero vamos, que el cos haya jugado un papel sense que haya de ser el que más, ¿no? El elemento más importante, yo creo que sí que es necesario tenerlo presente. Sobre todo la segunda parte del libro, el segundo, no recuerdo cómo has dicho el título. La ciudad de las personas, es más. Plantejas una melange, una barreja sentimental, intelectual de coses que passen, que és molt interessant, és la part que a mi m'agrada més. I en un moment donat parles de que coexisteixen, és un flash, i per això et dic que t'ho explico perquè intentis desenvolupar-lo si t'interessa. Coexisteixen en una institució la democràcia i una part no formulada i fosca, ho dius amb un altre nom. És quotidià això, és dialogable, és solucionable o simplement han de coexistir aquestes dues coses amb dues natures diferents, dues maneres d'existir? Quina és la més important i quina és la més determinant? És important la democràcia? O és pues imagina el rotllo, no, penya, vámonos ahí. Sí, yo ahí te diría como tres cosas. No sé exactamente a qué parte del libro te refieres, pero como no me pienso volver a leer porque ya me he leído demasiadas veces, pues... sí, una par con mes, si voleu, una respuesta con mes formal o menos tal, que es una cosa que me apresa, que es set anys. Yo creo que el que me está a dins, pero también es que he estat a fora, que es la necesidad de repensar las administraciones públicas españolas como a mínim, ¿no? Y básicamente... Desde la idea de, ahora, si hay algún politólogo en la sala que no se desmaye, pero que seguro que tiene poco rigor esto, pero un poco la cosa es, las administraciones públicas al final son instituciones que emergen de un contrato social. Hay un contrato social que está modificándose y que es necesario que las instituciones que emergen de ese contrato social se adapten a esa nueva formulación. Porque si no, quien está impugnando el contrato social intentando crear uno nuevo es la extrema derecha. Sí. Pero yo eso a Trump lo veía ultra claro, ¿no? Con la gramática y el códigos amigos que jugaba era, y creo que en Vox lo fa de manera más torpe, pero también lo fa, es aquesta impugnación del contracte social. Y eso te permite generar nuevas instituciones. Llavors, o tú eres conscient de quién es, ¿no? De quién es el nuevo contracte social en el que estás, quiénes instituciones necesites. Y aquí yo creo que a més, yo no ubico el libro, pero bueno, esto es igual. Ahí, sí, no, el que diré ahora es, o les esquerres tenim la capacitat de pensar més enllà de les categories clàssiques de la democràcia representativa per tenir imaginació a l'hora de pensar horitzons de futur que siguen, no sé si novedosos, però que puguen anar més enllà, o si ens quedem enmarcats, almenys a l'hora d'activar la imaginació política, que és una eina que ens ha de servir per fer política, si ens quedem anclats o encorsetats en la idea purament de la defensa d'una socialdemocràcia dins del marc de la democràcia representativa, jo crec que nos vamos al garete i que guanyaran ells. Però esto es lo que creo yo y esto lo podemos discutir. Llavors, ja aquesta idea de que va sortint de diferents maneres, no, amb més sarcasme o menys, al llibre, que és, penya, repensem les administracions públiques també perquè han de governar i administrar societats més diverses, més plurals, més complexes, més ràpides. Yo siempre pienso de fet en el ejemplo de las oficinas de habitatge, del rollo, ahora en Correia eso es especial Vanessa, pero es creen inicialmente per gestionar els ajuts al lloguer y per fer cosetes, no així, y de cop es un servei públic que ha de donar una resposta a una emergència habitacional estructural. Pues claro que no, o sigui, funcionan, es fan molt d'esforç, però clar que no funcionan com la ciutadania espera que funcionés un servei públic impoluto, perquè no està dissenyat per això. I tu hauries de tenir la capacitat de transformar-ho més ràpid per donar resposta al que necessita la ciutadania. Perquè si no, al final, eso, o guanya el clima político emocional l'extrema dreta o bé el que guanya és el sector privat. Això en un sentit, i en un altre sentit, que crec que és més el que parla al llibre, és la part aquesta, bueno, en dos més. Una, més cap enfora, que és
com tens a tots aquests actors que intenten condicionar les polítiques públiques sense haver passat per les urnes, i no me refiero al rotllo Esperanza Aguirre que nos decía cuando el 15M de que monten un partido y se presenten a las elecciones, no es en aquesta línia, sinó en la línia més de un, no? La penya que exerceix poder sense tenir com un canal democràtic, i aquí pues, las élites, los lobbies, les podemos llamar como quieras. Jo crec que això, no sé si és impossible quitárselo o no, però el que sí que ens obliga és a pensar com ampliem des de les institucions el marc d'acció dels moviments socials perquè puga haver un contrapoder i perquè estiguem nosaltres al govern o un altre, aquesta capacitat d'incidència per part de la ciutadania continua estant per fer aquest contrapoder d'aquells que tenen com més poder. I l'última cosa, i ja me callo perquè estic metent un rotllo, que això sí que ho intento dir al llibre de manera un poc torpe, i de fet és una reflexió que em va fer tenir el Miqui Misé. Ui, mira, el Mario. Hola, Mario. Ei, que he vingut de Madrid. Que és, a veure com ho digo sin que suene, sin alargarme mucho, però és que una de les coses que m'he après del feminisme és que hem de poder fer emergir pues, tant les dinàmiques informals que generen jerarquies no explícites, no? O les dinàmiques patriarcals, no? Les estructures patriarcals que ens atravessen a totes. I jo crec que una de les coses que estaria bé que aprendiérem els espais polítics d'izquierdas d'aquestes coses que hem aprendit del feminisme és que tenim com una tendència, bueno, aquesta és mi percepció, luego me decís, però jo crec que tenim com la tendència a alimentar un imaginari que ens fa creure que els espais polítics d'esquerres estan plens de gent pura, que no té misèries humanes, que no té mesquindat, no? I que tothom està allà per la causa. I la cosa és que els espais polítics d'esquerra, com qualsevol altre, estan llenos de condició humana, on tots tenim les nostres covardies, les nostres misèries, i és i més fàcil que intentar, no? I seguir desterrando, que llevamos siglos, a penya, al estéril campo de la decepción, pues puede ser el decir, oye, peña, nuestros espacios también tienen miserias y mezquindades, porque todos las tenemos, miramos de construir herramientas colectivas para hacerles frente y que eso no sea lo que prime a la hora de decidir colectivamente. No sé si nada es por aquí, pero yo he aprovechado para hablar de lo que quería. De fet, te volia demanar per el sentit d'aquesta frase que dius en el llibre, que en quedar despenjat ja la comença a recomprendre. Me pregunto si pactos a puerta cerrada que encaminen, encarrilen abiertamente un nuevo contrato social. Puerta cerrada entenc que són institucions, no? De què parles? No entenia aquesta... I no entenia si estàs al·ludint a l'extrema dreta o estàs al·ludint a un potencial de cometes a les esquerres. Bueno, més amb... Bueno, y aquí en realidad es que molaría también que después hablara la peña que está como dentro y los que habéis estado fuera, pero todos estos años. Pero aquí esta frase es del texto de Pactos, putas y moros, que es, os lo voy a contar así rápido. Sí, ahí, que es cuando estaban negociando la investidura del 2019, que era una negociación, digamos, poco amable, ¿no? Just Crític em va demanar si podia escriure un article sobre aquesta gran decisió que havien de prendre les esquerres de la ciutat i no sé quantos, el mateix dia que va haver, es celebrava l'Eid, el trencament del Ramadan per part de les comunitats musulmanes de la ciutat, i va ser l'enterrament de la Lili, que és aquesta puta que, que es va morir a l'hospital del carrer Robadors. I que mai no se va saber si va morir a l'hospital també per una pallissa o per una malaltia que tenia i de més. Llavors, un poc, sí, jo me'n recordo que em vaig aixecar a les 5:30 per anar a l'Eid, després vaig anar a l'enterrament de la Lili i mentre la gent de Crític estava hablant del pacte, i jo pensava, que puto pacte, si jo el que quiero hablar és de que hay una peña que no vemos y que está celebrando, o sea, que es un montón de comunidades dentro de la ciudad que están celebrando un momento de reflexión colectiva y así que se lee y de uy, que han matado una puta o que no saben si la han matado o no. O sea, yo voy a hablar de que esta gente. Ya vos, la frase el que di un poco o el que intenta, es verdad que es un poco una queixa, a decir,
Ostres, a voltes, la institució té aquest perill, que no us vaig dir nada nou avui, no, de que te metes com en sus códigos i acabes pensant en tor, o sea, en base a el marco que te ponen los partidos de la oposición y la prensa, y se te olvida o se te olvida o es muy complicado introducir el elemento de decir, no, es que yo estoy aquí por esta peña. O sea, yo quiero que el próximo pacto de gobierno, ahora lo digo muy así, esto suena, luego no se puede, pero lo hagamos con las lilis y con las comunidades musulmanas y no pensando en si el PSC mental o si el o si Esquerra no sé menos. Llavors, un poc és des de, ei, hem de signar un nou contracte social. Aquí era com més superficial la idea, de dir, perquè hem d'ampliar el mapa d'actors que tenen protagonisme en la vida política institucional. Perquè si solo seguimos con el mapa d'actors de protagonistes en la vida política institucional, que són els partits, pues peña es un poco peñazo y es un poco difícil que cambien las cosas, porque al final no es este rollo de que si sigues haciendo, si quieres salir del túnel pero sigues cavando para abajo, pues no vas a salir. Hi ha un capítol que es diu Avui desnonem el meu veí. Hau spoiler. Desnonant un veí seu, vaja, literalment. I és a plantejar amb literatura, i per això em sobta que sigui literatura amb un llibre d'una persona que ha estat a les institucions. Es planteja un final molt obert, no? De no saber si estàs col·laborant amb un èxit o amb un fracàs, no? Que per mi és un sentiment molt comú. Quan cobreixes la política espanyola catalana, sempre tens el... No, mai saps si tinc... I és una por personal que tinc. No sé si algun dia deixaré a mi escriure un article i diré tot això és una mierda. No, con tantes paraules, con tan poques paraules, no. He sido más fino. Però no val la pena d'escriure això, saps? És una cosa... I a vegades amb els companys que val la pena parles d'això i tots tenim un dia al mes agents de que no saps per què, no? El tema és per què. Però és molt important que això ho faci un polític i tu ho fas. Explica'm aquest moment d'incertesa entre l'èxit i el fracàs. És quotidià, és esporàdic? No el té tothom, eh? Ja et dic que bàsicament la política és una col·lecció descomunal d'èxits. Quan parles amb polítics sempre hi ha un èxit de modificació d'un comportament en un 0,25%, per exemple. T'ho expliquen, no? Hemos conseguido que la bicicleta coja un 0,24 de no sé què, no? Hemos conseguido que los refrescos con azúcar bajen un 0,16. Hombre, esto es bastante heavy. La parte del... Ya sé que me estás preguntando pel BI, ¿eh? Pero sí. Pero aquesta part de com has de construir tota l'estona un relat d'èxit és muy cansado. I a més, és veritat que permite el perill aquest de que te autoconfines en el llenguatge institucional. Perquè en realitat, si amb la penya no comparteixes les complexitats, deixes de ser una font fiable, per dir-ho d'alguna manera. Ets una font d'informació, però no ets una font fiable amb qui compartir i elaborar estratègia. I això, per mi, per exemple, el Joan Subirats era guai quan parlava en premsa perquè tenia aquest rotllo també de hola, soy un profe que vengo aquí a explicaros moltes coses de manera molt didàctica, però que és difícil trobar aquest to. Però igualment el que dius de... Bueno, el texto és això, és com que desahucien a mi vecino de abajo. Y yo llego a la comisión de gobierno medio llorando sin que nadie se dé cuenta del rollo, vaya puta mierda todo, porque a més en aquest cas sí, él estaba esperando como un pitch de bueno, o la historia que ya no sabemos, estaba esperando un pitch que no había arribat tal cual, pero per això, com que no tenía cap espai on deixar les coses, l'Ajuntament li guardava en un magatzem, era com l'estiu de la onada de fred, i l'Ajuntament li va guardar els mobles en un magatzem abans del Nadal, fins a després del Nadal no els desnonaven, i llavors es va passar tot el Nadal dormint al terra, sense cap estufa ni res, i era clar, pues esta misma cara que està poniendo ahora la Vanessa era un poco la que yo no sabía cómo... Perquè a més, el Juan és un... surt un altre normal, però és el típic tio amb poques eines, no? Llavors, que costa molt entendre qual parla, que parla molt en relació amb el seu món, no? Com... Bueno, amb aquesta gent amb pocs recursos, en molt sentit, i era com... Clar, i veies clarament que ell no tenia un... Bueno, i el seu entorn al barri era...
gent més de caire alcohòlic, molt similar al seu perfil, i veies que no tenia una xarxa per rellir una PA, un sindicat de llogaters o whatever. I clar, aquesta sensació de dir, bueno, o sea, este senyor, jo, o sea, no jo, però l'he deixat en una ola de frío, 3 setmanes, durmiendo en el suelo, o sea, no? Com, que és aquesta sensació. Però això et passa més voltes, o sigui, per mi l'altre moment així de dir, bueno, mira, jo me piro perquè esto no lo sé hacer, va ser com una assemblea un dijous a les 9 i mitja, a les 10 de la nit, no vayáis a assemblees de vecinos a les 9 i media, a les 10 de la noche, sin estar preparados antes, que yo no iba preparada. A més, veïns i veïnes de Riera Baixa, que era un moment de molta tensió en aquell carrer, que ells estaven variant-se entre ells, superagressius amb nosaltres, però que veies que no era una agressivitat d'odio polític o partidista, sinó que era de la tensió quotidiana, i que era com jo, més allà de poner una patrulla de Guàrdia Urbana aquí, no puc fer nada si no tengo més complicitat institucional a altres nivells. I llavors, clar, o sigui, això et passa molt, molt sovint, i aquesta és la reflexió, no, de canviar les administracions i demés, i alhora també assumir que potser no arribaràs a tot, però que has de posar les vides al centre, no? I esto que lo hemos dicho 80.000 veces, pero cuando parlo de cosos y de sentiments es poner, o sea, es que el Juan no sea un número en un expediente, sino que sea un señor que se pasa 3 semanas durmiendo en el suelo en plena ola de frío mientras espera un piso que no va a llegar porque tendrá que ir a una pensión porque no tiene suficientes, ¿no? Como eso, bueno, aquí hay una cosa que sí que bien ven que fa con que fa mal y que cree que es importante mostrar lo que también pasa. O sea, lo que no puede hacer es como un poco el aporto toda la estona, bueno, todo el rato no, hay veces que no te da para pensar. Pero es decir, bueno, tú puedes arribar a, y puedes, o sea, yo en el libro lo escribo para quedar bien, evidentemente, pero puedes llegar a pensar, a ponerte en ese papel en el que tú pasas por delante de la puerta de tu vecino que tiene la orden de desahucio y pensar, saber que ya sabes cuáles son los canales por los cuales esto funciona y desentenderte completamente, ¿no? O sea, con la porta en toda la estona es cómo no convertirte en esa cosa cínica y ya vos, a mí me servía escribirlo, yo qué sé, pues a otra gente le servirán de otras cosas. Me recuerdo una vegada que van quedar per sopar a las Fernández, que te lo agradezco, porque es una tontería, pero yo tengo molts amics electes. I amics, amics amb un compromís feroig d'amistat que és per tota la vida, és comunal, però no quedes per sopar, no hi ha manera de quedar, és impossible i t'agraeixo que haguessin quedat. I em va impressionar molt, no sé, no em recordo molt bé del que vam parlar, però me recordo que després em va aspirar a portar cafè senyet amb putes. No, i ho vaig veure com que no estava satisfeta del que feies durant el dia. És la meva impressió. I lo de la nit era nítid, era ajudar, era alimentar. I lo del dia, i després de la conversa que vam fer, veia que era més nítid per tu, no? Bueno, és possible, no. Això? Bueno, sí, pot ser, però jo crec que també vaig a pensar-lo en positiu. És molt positiu el que t'he dit. No, però en positiu de no sentir-te mal, sinó... una de las cosas que té molt guai la institució, esto lo he dicho 80.000 veces, entonces aquí por la mitad de la peña me lo habrá escuchado 80.000 veces, pero es aquesta cosa de que et dona una visió super complexa de la realitat, ¿no? O sea, que yo me recordo un día que no sé qui ens va convidar, llavors vam estar dinant amb el president de Repsol, yo luego me iba a ver a una vecina de la calle, creo que justo San Climent, que habían anunciado este acuerdo desde Ciutat Vella, que era una senyora marroquina sense papers, gran, que parlava molt malament l'idioma, que se li estava caient en la cuina. Després te n'anaves a un acte de, no recordé, d'una associació de cristians de base, no? Al matí, o sigui, com que de cop tu arribes a casa teua i dius, bueno, penya, jo aquí he vist un trozo grande de la realitat avui. Llavors, això també fa com que de cop veus, bueno, pues, veus una cosa que està molt guai, que és com a la ciutat hi ha tota una penya sostenint la ciutat de manera invisible, y a la hora también te interpela más a tú, ¿no? Es como la sensación de que no vas a hacer suficiente nunca porque hay como un montón de agujeros que tapar y un mundo de gente a la que corresponde desde la seua generosidad también. Y también veo claramente, y en el caso de les putes es como, para mí es el momento más, o uno de los ejemplos más evidentes,
que hay pobres que molan más y pobres que molan menos, ¿no? Y hay subjectes exclosos que molan más y subjectes exclosos que molan menys, igual que, que algunas de las entidades que trabajarán menos no acompañadas, que hay según que menos no acompañadas que no vuelven a trabajar y porque son más difíciles, y dices, claro, pues por eso vuelvo a currar con ellos. Y que temo la vore también, además yo, ahora me voy a otro lado, y también hay... Pero además yo que vaig parlant en el libro y que también... O sea, el libro cuando lo veáis, veréis que es un recopilatorio de obviedades que todos sabéis, pero que están como un poco ordenadas, básicamente, y ya está. Que es el rollo aquest de que la ciutat hi ha subjectes legítims i subjectes que no ho són i que no tenen veu, no? I les putes en este sentido no lo són i a la vez sí que és un col·lectivo del que, o sea, que ja en tenia contacte així, però que de cop dius, ostres, almenys les putes del Raval tenen una capacitat d'autoorganitzar-se i de fer coses que és bastant heavy. I aquí voy a hacer un momento publicitario perquè algunes d'elles estan implicades en un col·lectiu de veïns que hi ha al voltant del Jardí de Sant Pau, que treballen amb joves no acompanyats ara, i de fet, pues jo que sé, és una penya, sobretot una d'elles que és així superpila, que cada nit estan organitzant un iftar comunitari per donar-li de menjar als nanos. I estan fent, o sigui, que com no sale a ningún lado, nadie va a ir, però com lo estan pagando de su bolsillo, buscando pasta por no sé qué, tal cual, i dius, joder, pues jo crec que d'aquesta gent tenim molt a aprendre, també. Ho estem fent amb l'Iñaki, crec, no? Amb la gent de... Sí, o sigui, amb l'entorn llibertari del Raval. Que l'Iñaki és una persona que surt bastant al teu llibre, calculo, no? No se lo digues, no se lo digues. Parlem de l'Iñaki. Ell és un tio que m'al·lucina. No sé si el coneixeu, l'Iñaki del local. La bondat. A ver, que no conozca l'Iñaki, que se levante y se vaya, básicament. És la bondat anarquista, que tampoc és tan freqüent, la bondat anarquista. Ja... Com dius en un fragment del teu llibre, la pureza no sempre està en totes partes, no? I en el cas d'Iñaki està. És una persona que sempre m'ha parlat molt bé de tu, a més. I és una persona que té Barcelona al cap i que és infal·lible en els seus diagnòstics, les seves diagnòstics. I estant a Marí el telefonava un cop al mes per enterar-me de tot i m'explicava de tot. I amb un olfacte social i un olfacte polític impressionant. Sí, ahí, bueno, no sé. ¿Es como Barcelona eso o es una persona? Bueno, yo creo que una cosa que compartimos yo, a pesar de que es la generación, es la que está... Es una generación de Iñaki. Sí, no, pero sí que es como esta cultura política libertaria que tiene Barcelona, ¿no? Que es como... Y aquí, pues, y a Jen, que es como referente, ¿no? Pues, y el Iñaki es un de él. Pero para no ponerlo en compromiso, por si algún día ve la grabación, sí que... Sí que crec que... Bueno, vale, ho vull posar un poc en un compromís perquè és veritat que té molt d'olfacte social, com deia el Guillem, i que és algú com que té un criteri que sempre és com molt generós i alhora com amb molta dignitat, no? I sense perdre aquest punt de vista llibertari. Sí. Jo anava a voltes a demanar-li consell. Ara també, des d'un carinyo tal, em fotia molta canya i m'anava molt bé. Però és tothom li fot canya. Sí. Bueno, jo, si al estar en la institució a lo mejor me tocava un poco más, però ja estava bien, ahí. Te equivocaste en el último artículo porque tú digo molt bé, a més. Sí, sí. Però sí que, per saltar de l'Iñaki a una cosa com més general, i això, no sé, pues con el Ernest hemos compartido alguna de estas broncas. Ahí, abans d'entrar a l'institució, la gent que està com en moviments socials autònoms, així, ens havien barallat molt amb el sector més anarco, insurre i demás, no con el Iñaki en concreto, però sí com... No? I jo, tio, jo entro en la institució per fer-me anarquista, o sea, lo vi com claríssim, esto es la línia que hay que seguir. Més que res, que és un poc el que intento explicar al text aquest, que és verdad que és com una oda a l'Iñaki, però que no lo nombra, que és el... Esto luego cuando lo leáis, pues ya lo sabréis, pero es igual, os lo voy a contar igual. Que es el rollo este, ¿no? De que yo de verdad que me imaginaba, y mira que más o menos habiendo hecho activismo vecinal, conoces a los actores que hay en la ciudad, o sea, no los conoces personalmente, pero te lo sabes. Pero me imaginaba que llegaríamos allá y eso, y tú podrías sentarte con un Jordi Clos o con un Joan Gaspar, que en ese momento no hay, y discutir sobre el modelo de ciudad que querían. Y tú llegabas allá, el Clos es un poco más listo, pero...
Esto también lo editamos ahí. Pero te encontrabas con un John Gaspar que decías, pero este señor, esto me pasó con una señora que no voy a decir el nombre para que no quede editarlo, que la primera reunión que tuve con ella pensé, claro, si uno es rico no hace falta ser listo, Dios mío de mi vida. Esto es así como, pero que de cop. Leticia. No, después en las Virgos os lo digo. Leticia podría ser ahí. Me pasó también con, bueno, es igual. Pero que de cop te la dan es de que una parte, y una parte, y una parte que no, del sector económico de la ciudad, de aquesta cosa de vellar pel meu interés de, y el meu benefici per demà, ¿no? De curt i mig termini, de curt termini sobretot, i que no tenen una visió global de ciutat al cap, i que el que sí que tenen és una defensa del seu interès particular. I en canvi, en anarquistes, que la figura línia que seria com un exemple, i és veritat que no hi ha molta, era como, vale, esta peña tiene una idea de sociedad que quiere, que yo puedo compartir o no, me puede parecer más naif o menos naif, puedo tal, pero al menos tiene una idea de sociedad que es una visión global, o sea, no viene a hablarme del bordillo de su acera y, ni de su beneficio económico mañana, está pensando en colectivo y tiene un modelo detrás en el que puedes discutir, ¿no? Tienen códigos diferentes, el que siga, tienen una desconfianza democrática. Estan en la institució, que hi és i que és bona, tot i que de vegades és incòmoda, sense atacat, no sé què. Però al final és com, joder, però estan pensant en global i en col·lectiu. I els altres estan pensant en concreto i en individual tot el rato. No? I això és com... O sigui, jo és una de les coses que vaig, o sigui, que vaig ser capaç de veure també gràcies a figures com la de l'Iñaki i algunes de les bronquilles. En un article que parla, penso que es diu Roda de Premsa, descrius les institucions i amb tres trets. Comentaré un. Un és les institucions no pensen. I tu viu amb una altra persona que va dir el mateix. El març del 20 va haver aquell Consell de Ministres de 8 hores per fer l'estat d'alarma, després de l'estat d'alarma. I vaig parlar amb el Pablo Iglesias després i sobre com va anar el Consell i després de descriure-m'ho li vaig dir, però habéis hablado de Piketty, habéis hablado de tal? I llavors el tio va dir, el gobierno no piensa. I és veritat, les institucions estan... tradicionalment no pensen. De on surt l'ideologia de les institucions? D'on sale la ideologia de la estultícia, no? Podríem fer això, després del manifesto subnormal de Montalbán, hacemos la ideologia de la estultícia. De... Sí, jo crec que, no sé, però aquí, jo què sé, pues estan la Júlia, la Alicia, Ernest, Mario, Vanessa, o sigui, que Iván... O sea, yo no sé de dónde sale. Sé que Burón me dijo una vez una frase que pensé, mira este Javier Burón, qué listo que es. Que era, a la institución hay que llegar con todo pensado. Porque tú si llegas... Yo creo que Burón lo deía en un sentido más serio, del, o sea, como más clásico. Has de llegar con todo solucionado. Has de llegar con todo solucionado, pero también por una cosa que no es en la línea de lo que le decía Burón. Sino porque es verdad que con que la institución... té una inèrcia arrolladora, pues claro, lleva, o sea, pues lleva unes quantes dècades de ventaja respecte a ti i està bé. Quan tu arribes i has de lidiar amb temes dels que no saps, entres dins de la seva roda i ja no tens aquesta mirada fresca i crítica. És a dir, si jo me'n recordava un altre company de govern que no venia del moviment veïnal, tenia un debat sobre espai públic on de cop em vaig adonar que jo estava... incorporar una visió que era com des de fora i de percepció de com s'ha de viure l'espai públic molt, que bevia molt de la cultura del moviment veïnal i ell estava parlant des dels codis de la institució. No des de la mala fe, no des de la tradició política o així, sinó bàsicament era com ell havia arribat allà, era un tema que no havia treballat prèviament i per tant pues, se subia al carro, igual que jo, pues, jo què sé, jo en mobilitat, pues lo que me decía Santi, la gente de l'Eix de Urbanisme y los técnicos, pues me parecía bien porque no tengo ni pajolera idea de movilidad. Pues això, o sigui, has d'anar amb coses pensades prèviament per això. Però més enllà d'això, o sigui, el fet de que la institució no pensi, té a veure, mira, ara
Hi ha una part que jo crec que també és responsabilitat o que té a veure amb els mitjans de comunicació. Això ho intento explicar també així, com amb to d'humor. Però és el rei, no? Que tu tens que salir una roda de premsa a dir les coses pensades, cerrades, tal, que dices, bueno, esto no lo sé. Claro, no puedes decir, no, mira, es que esto no lo sé, lo estamos pensando. ¿Cómo resolver el tema de la venta de heroína a nivel mundial? Pues lo estamos pensando porque parece que no lo ha conseguido nadie hasta ahora y no tenemos muy claro cómo se hace. No puedes salir a decir esto, ¿no? Al decir, no, faremos un dispositivo policial y un no sé qué de drogas y no sé cuántos y tal. Ya que esta part dels mitjans, no? Hi ha una altra part de que com a la institució està mal pensada perquè és jeràrquica, no? I tot és com un embudo que llega hasta la alcaldessa, però que en cada espai és com, no? I no està pensada perquè tu pensis col·laborativament, no, vas ejecutando, no te deja espacio para pensar. I la qüestió, i l'altra cosa és, i aquí jo crec que sí que es pot fer un poc d'esforç abans de fer un megacanvi institucional, que és que tu has de tenir mecanismes d'escolta amb l'afora, no? I això, que tens que tenir com a mecanismes d'escolta amb l'afora, que això poden ser com a mecanismes formals, i era un poc el que s'intentava amb el reglament de participació, però també, bueno, has de poder fer l'esforç de dir, vale, pues em reuneixo amb diferent gent i em reuneixo amb gent que sé que està pensant per pensar conjuntament. Perquè si no, també, a més, hi ha aquesta cosa com molt humana, que hay un momento, esto no lo explico en el libro, pero hay el fenómeno del ovni que llega a tu casa el día que juras o prometes el cargo, que esto supongo que lo conocéis porque es una teoría política muy extendida. O sea, hay un fenómeno espectacular, poco conocido, pero muy evidente, que es que tú juras o prometes el cargo. Entonces, esa noche, sin que tú te des cuenta, viene un ovni a tu casa, te abre el cerebro y te insufla todo el conocimiento del universo en el cerebro, luego lo cierra, tú no te das cuenta y al día siguiente vas y hablas de lo que te... O sea, de cualquier cosa te parece que tienes cosas que decir. Colboni es un gran ejemplo de esto. O el ejemplo de la persona de otro partido político con el que... Bueno, un texto en el que parle sobre el Cap del Raval Nord y con una persona que venía del ámbito cultural me estaba intentando explicar una cosa tecnológica bastante compleja. Bueno, suba. Entonces, ese fenómeno es un fenómeno que tienes que tener cuidado, que no, o sea, de acordarte que ha sido un ovni y que tú no tienes el conocimiento. Porque si no, no penses, pero acabas creyendo que sabes un montón de cosas y que puedes decidir sobre un montón de cosas tú sol, porque la institución tiene este rollo. Bueno, no sé, a mí me da la sensación que yo hay veces que pensaba, pero si yo de esto no tengo ni puta idea, o sea, ¿por qué estoy hablando de esto? Que no sé nada. Pero experiencia de alta gente que ni tan solo es con... Sí, es, luego lo editamos, ¿eh? Pero lo de Colboni es muy heavy. O sea, yo recuerdo algunas reuniones, o sea, algunos actos con él que pensaba, madre mía, del amor hermoso, ¿dónde me meto? Ahí. Ya vos, no di que siga la única responsable, y la pregunta que hacías tú tiene más enjundia que lo que estoy explicando yo, pero es verdad que esta inercia humana que te porta a pensar que sabes de muchas más cosas de las que sabes es un de los petits elements que contribueix a que deixis de pensar, perquè com ja te lo sabes todo, perquè eres superlisto i ha venido el ovni, pues no cal que pensi. Esto lo estoy diciendo así un poco de ir por casa, pero... Bueno, no sé, a mí me pareció que había este fenómeno del ovni y después lo discutimos. Que potser podem... I jo diria que ja és l'última, però en un moment donat parles de que l'opacitat a les institucions és l'absència de relat. Explica'm això. No pot ser també el contrari, de que l'excés de relat és l'opacitat. És que una cosa, jo crec que és una reflexió que sí que hay que hacer ahí, que és que al final, i això, bueno, tu com a periodista segurament tens molt més a dir que jo, perquè jo tinc la sensació de que en els últims anys, i a lo mejor tiene que ver con mi cercanía en la institución, que antes no era consciente, pero como que esa batalla por el relato, por qué, ¿no? ¿Qué cuelas en medio? ¿Qué mensaje sacas y tal? Hace que a veces la acción política esté casi más orientada por la estrategia de comunicación que no tanto por la voluntad de transformar en concreto o por establecer prioridades que algunas pueden ser invisibles y que no tengan esa dimensión comunicativa. Y yo tengo la sensación de que eso se ha ido exacerbando en los últimos años. Yo diría que la política actualmente solo es relato. Claro, pero la cosa es... bueno, no sé, esto fue como una sensación muy al principio que era, quiero decir... Eso, hay una parte de la transparencia formal, ¿no? Que es la bustia ética, colgar los documentos, bla, bla. Pero la transparencia y la capacidad de generar relatos... O sea, a mí una de las cosas que me da miedo y que creo que también nos tiene que servir a la hora de pensar las propuestas políticas institucionales en el contexto actual
es el rollo del solipsismo y la incapacidad de hacer alianzas hacia afuera. Porque es verdad que las alianzas de fuera, de movimientos y demás, son más incómodas a veces. Pero cuando yo hablo de la ausencia de relato es que tú tienes que poder compartir con aquellos aliados potenciales, aliados en el sentido de que compartes objetivos políticos, las complejidades que hay adentro. Entonces, cuando de repente tú tienes que calcular todo el rato si esto lo puedes decir o no, por si se va a filtrar a prensa, si lo puedes decir o no, porque entonces Esquerra va a salir a decir esta otra cosa, y eso te corta, ¿no? Funciona como cortapisas a la hora de establecer alianzas hacia afuera, con gente que en realidad está intentando hacer incidencia política, pero que tiene a lo mejor menos herramientas y conoce menos la institución que tú, pues igual que tú cuando no estabas, eso te hace como, bueno, te lleva en esa vorágine en la que acabas trabajando solo dentro de los códigos de la propia institución. Me estoy liando un poco, pero creo que más o menos se entiende. Entonces, o sea, la opacidad era la falta de relato, era ese rollo de, hola, yo quiero poder sentarme y explicar que esta decisión la hemos tomado porque hay una reflexión táctica respecto a lo que va a hacer Esquerra o lo que va a hacer el PSC, que esto me permite luego negociar los presupuestos y que entiendo que tu demanda ciudadana viene por aquí, pero que yo estoy jugando con todo este tablero de juego. Y te lo quieres poder explicar no para que lo compartas y digas, ah, muy bien, y lo entiendo, sino para que tú también tengas las herramientas para pensar cómo incorporas tu demanda ciudadana en este tablero de juego y no piensas que el mundo es solo tu cuadradito. Y entonces, esa sensación de que no podías explicar muchas cosas por evitar filtraciones, para que no sé qué, los equilibrios con los otros partidos, para no sé cuánto, era como una sensación muy de soledad. Pero hay que acabar con algo positivo. Que ahora me lo inventaré. No sé si te respondes. Y no sé también eso. Si tú como periodista sí que esa sensación de que la comunicación tiene como mucho más peso. No sé, se lo está devorando todo. Yo, de hecho, y es un tema atendido en tu libro y te lo paso. ¿Pero tú crees que tenemos defensas para la extrema derecha? O las extremas derechas, pongámoslo en plural. Pero con este mundo institucional que nos ha caído encima, que no es español ni catalán, es planetario, digamos. Es la época. Tenemos herramientas para parar a toda esta gente que sí tiene una idea clara de relato, tiene una idea clara de incidente, tiene una idea clara de fe ciega en su labor. Es cuando hago la parte de meeting. Sí, compañero, porque, hombre, hay una parte que... No es un meeting esto es un movimiento de colegas. No, sí. Y podemos patalear. Que imagínate que sí, estando preñada de 5 meses y medio, pensara que no, pues claro, yo no sé, me tiraba por el balcón. Sí, yo creo que esa parte que comentaba antes de cómo activar la imaginación política atreviéndonos a pensar más allá de categorías clásicas, a lo mejor no luego para aplicarlas, pero sí para eso, para ser capaces de dibujar horizontes, creo que está guay. Y yo lo vinculo mucho con esta idea de que creo que tenemos que ser capaces de dibujar horizontes hacia los que dé gustito ir, con la idea de que hay que poder conquistar el derecho al futuro, ¿no? Ahí que es un concepto del Tribunal Constitucional Alemán que a mí me gusta mucho. Entonces, creo que tenemos que poder hacer eso y salir un poco desde la queja y de, ¿no?, y también del ping-pong político y así. Creo que hay otra dimensión, hablo como de manera muy así, pero es... O sea, esa parte como más abstracta, pero de dibujar esos horizontes a los que dé gustito ir, ¿no? La idea está de derecho a futuro. Hay otra parte donde creo que todo el proceso de digitalización, procesos de acumulación de poder en el ámbito geopolítico, tecnológico y demás, juegan un papel como muy importante, y eso nos obliga también a las izquierdas en un sentido muy amplio a pensar estratégicamente la tecnología, tanto a nivel de inversiones como a nivel de qué apuestas hacemos por según qué modelos tecnológicos, y pensando también desde una perspectiva geopolítica, ¿no? ¿Qué papel puede jugar Brasil si gana Lula? Bueno, ahora me estoy yendo un poco, pero... y luego creo que hay otra parte, otro nivel, que es aquí, pues los antifascistas más clásicos conocen más, pero como es esta idea de que a mí me gusta de los antifascistas complejos, que es que al fascismo hay que combatirlo con diferentes estrategias, ¿no? Entonces, a veces, pues, yo qué sé, Vox pone una paradita y es ir allá, y otras veces es entender qué es lo que hace que la segunda fuerza más votada en Ciudad Meridiana sea Vox, para a partir de ahí decir, vale, ¿cómo enlazamos con esas necesidades o con esas inquietudes que hay un sector de la población que supuestamente estamos, ¿no?, a la
Bueno, a la CUP y als Comuns nos pasa una cosa, que es que nos pensamos que representamos a las clases populares, pero nos votan las clases medias. Y entonces, como de bueno, pues esta peña que no tiene voz y que tiene como menos agencia política, ¿cómo generamos esas empatías con ellos? Estoy diciendo como estos tres niveles, así por decir tres rápido y a bote pronto. Pero sí que creo que está, o sea, que ahí hay potencias colectivas que pasan, pues yo qué sé, desde acción comunitarias, que sí que, o sea, que nos podrían permitir articular una respuesta, no solo una respuesta, sino una propuesta alternativa a lo que están proponiendo ellos, que no sabemos muy bien qué es, pero sabemos que es una mierda. Es un estado de ánimo. Ahí, sí, claro. O sea, que, pero eso, yo creo que sí que tenemos la capacidad, pero es, hay que ser fino a la hora de pensar estratégica y tácticamente, de contribuir a generar un clima sociopolítico, ¿no? O político-emocional, que permita que tengan como menos, bueno, que pierdan el peso que están ganando a nivel de construcción de la imagen del mundo, que es un poco, para mí eso se da mucho a través de la tecnología, redes sociales y grandes empresas tecnológicas, pero al final es poroso y traspúa eso a un estado, a un clima político emocional. Pero yo sí que creo que podemos hacerlo, porque claro, si no, y ya está, esto, con esto acabamos y os dejamos que habléis vosotros, vaya chapa. ¿Qué se anima? A mi m'ha impressionat molt les dificultats que tenim per construir pensament polític per arribar a aquest famós contracte social que volem reeditar, no sabem ben bé com, i encara avui en dia encara no em surt res millor que una relació, o sigui, un sistema laboral decent, uns salaris dignes, unes prestacions adequades, un bon sistema impositiu, unes bones polítiques d'habitatge, i vas fent pam, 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 i dius, si és la socialdemocràcia de tota la vida, me cago en dena. I no hem sigut, o sigui, no hem sigut capaços de fer res millor que la socialdemocràcia decadent, i la socialdemocràcia decadent tampoc no, ja no fa res per revitalitzar el que se suposava que eren les seves bases, no? Aquesta és una. Entremig hi ha coses molt potents que tampoc s'ha acabat bé d'encaixar bé, que, per exemple, la potència que ha tingut de transformació de la transformació feminista. O sigui, el món feminista ha creat una potència impressionant de transformació que jo crec que aquesta sí que serà una de les que té futur. I l'altra és el moviment ambientalista, tot el que va vinculat al medi ambient. Ara, desgraciadament, ens falta temps perquè, entre altres raons, el punyetero relat, o sigui, jo m'imagino a Marx amb Twitter al costat, no escriu el Capital en la vida. Si has d'estar pendent con el punyetero Twitter del dia, l'última titular, el no sé què, no penses mai. No tens capacitat per pensar com transformem i en quina direcció volem transformar i que tothom entri en això. Això ens costarà temps, eh? O sigui, vivim uns temps, una política, uns moments molt immediatistes, però, noi, ens costarà molt. I ja només per rematar, tu has dit una cosa molt interessant, lo de Vox, no? De que com es pot lluitar amb la preponderància de Vox, amb les seves polítiques, però també pensant per què Vox és segona força a Ciutat Meridiana. És una força importantíssima a Salt, que Salt és la Ciutat Meridiana de Girona. Cuidado, eh? Perdona, què em fas? Era Ciutat Badia. Ho sento, que és que jo... Bueno, pues, pues mira, Ciutat Badia i Salt, o sigui, el barri dormitori de Girona, on està tota la pobresa i tot el que Girona va... O sigui, la catifa, el que hi ha sota de la catifa, o sigui, tot això, vull dir, és el que ens ha de fer pensar, i jo crec que tenim camí aquí per recórrer, no flagel·lar-nos tant, pensar més, oblidar-nos del relat, el relat a mi també em cansa una mica, i el periodisme també, clar, ha de viure, ja no al dia, al minut, perquè el que s'ha escrit avui en mitja hora s'ha quedat vell, i això també hem de reflexionar, No podem pensar. Gràcies. Sí. Jo et volia preguntar, ja que parlaves al començament, parlàveu tots dos de sentiments. L'altre dia a l'Assemblea de Sarrià es preguntaven, podeu dir, amb aquests 6 anys
portem, què ha canviat el districte respecte al passat. I algú va dir una cosa molt simple, molt senzilla, però que té una gran dimensió. La percepció més gran és l'odi cap a Ada Colau i cap a altres persones. I jo volia preguntar si tu, els 4 anys que has patit a l'Ajuntament, has sentit aquesta diferència de ser dona, de no ser casta, de no ser classe social. Els que hem estat 40 anys treballant a l'Ajuntament no hi ha un coiboni. El Jordi Puigneró és coiboni i la Marta, la expresidenta de Diputació és coiboni. I els polítics no han tingut, els polítics que he conegut no han tingut contingut darrere. Tu has patit, tu has vist aquest odi també per part de... Que no me gusta estar de pie. Volia recuperar el que has dit abans de, no sé com has fet, Anna, com de tenir mecanismes d'escolta cap a fora, una cosa així. I ara fa poc vam acabar el Fòrum Jove, no? Que era com vam reunir 99 joves perquè ens expliqués una mica quines preocupacions tenien, i una de les coses que van aixecar va ser el tema de salut mental en concret. I amb el tema de tenir l'escolta cap a fora és que escoltant aquests xavals el que demanaven era que poguessin tenir com una espècie de subvencions individuals per poder anar ells i elles als seus terapeutes individuals. No? I nosaltres vam haver de fer com tot un esforç d'explicar que no, que en realitat el que s'ha de fer era tenir un sistema públic, no, de salut perquè tothom pogués ser, etcètera, etcètera. O quan anem a parlar amb la gent que treballa en districtes, no? O anem a parlar amb els veïns que demanen que davant de la inseguretat el que s'ha de fer és més policia. Llavors, o sigui, a mi m'agradaria que fessis com una reflexió al voltant de, vale, quan tenim mecanismes d'escolta cap a fora, jo crec que el punt està en mai perdre quins són els nostres principis, no? És a dir, des d'on nosaltres ens hem presentat les accions, som una organització política, etc. I on trobem el punt mig, no? Entre escoltar el que va fora i no acabar-te d'oblidar, perquè abans ho deies, no? Jo què sé, doncs no tenim ni rebajolera idea algunes, ni de mobilitat, ni de tantíssimes coses, i per tant, i després, lligat amb això, per exemple, amb el tema de polis, no? Que sé que tienes un capítol que no me he leído en el libro, però que sé que hay un trocito. No, espera. Digo, la pregunta és, si nosaltres, és a dir, nosaltres el que hem fet en relació a la policia és aprendre coses i per això ens hem mogut una mica, o el que ens ha passat és que hem recollit cable perquè la institució ens ha menjat. O sigui, quin és el punt mig con la cosa? Algú més? Vale, o sigui, la primera intervenció tenia moltes coses, llavors dic com només així com dues així més ràpides. Però, a veure, o sigui, jo no tengo la solució, no tengo una resposta. ¿Cómo no hemos podido ser capaces de pensar, de generar un nuevo pensamiento político? Pues no tengo ni idea. Pero hay un montón de gente estudiándolo que seguro que tiene muchas respuestas muy tal. Però el que sí que crec és... que fins i tot, no sé com dir-ho, a veure si los explicar. O sea, yo creo que no estamos en el tiempo de las grandes ideologías políticas, que lo que no te, cuando yo hablo de construir horizontes, caminar hacia horizontes a los que dé gustito ir, ¿no? O horizontes de futuro donde veamos garantizado nuestro ese derecho al futuro que al final es presente, en un momento además, ¿no? Estamos como en uno de los presentes que tiene menos futuro de toda la historia de la humanidad, ¿no? Ahí, entre una posible guerra nuclear, que yo no creo que llegue, pero tal, la emergencia climática, no sé, ¿no? Como, o sea, yo si tuviera 14 años no sé muy bien qué percepción del mundo tendría, que seguramente sería muy diferente de la que tengo ahora mismo. Entonces, yo creo que ahí, eso, que ya no estamos en el momento de las grandes ideologías políticas, que es verdad que sería, digamos, como la tendencia en la que algunas nos podemos sentir como más cómodas, ¿no? Tener un posible camino más teórico que seguir, que sé que no ibas por ahí. Sino que cuando digo de lo de generar horizontes de futuro, horizontes a los que queramos, ¿no? A los que nos seduzca, hacia los que nos seduzca caminar, lo pienso desde una intersección entre... efectivamente el ecofeminismo y la soberanía tecnológica, pero a la hora de pensarlo, de activar la imaginación política,
creo que es importante que lo pensemos con peña que viene del sector artístico y cultural, con, para mí, un sector que, bueno, que creo que es importante a la hora de pensar esos marcos políticos, más allá de la democracia representativa, que es, por ejemplo, toda la gente racializada, ¿no? Y todos esos sujetos subalternos que diría la Spivak, que ahora mismo se están reivindicando como protagonistas políticos y que piensan desde otro lugar y a veces desde un lugar que nos genera como mucha incomodidad también, pero que de alguna manera lo que tenemos, o sea, que para poder pensar como esos nuevos horizontes tenemos que hacerlo con gente que no sea igual a nosotros y desde lugares y códigos que con los que no estamos muy, ¿no? Con los que no son los habituales. Y pongo como dos ejemplos pequeñitos, ¿eh? Que no serían el modelo, pero serían como... Hay una peña en el País Vasco que hace una cosa muy chula que se llama Borradores de Futuro. Bueno, yo he decidido que ellos hacen esto. A lo mejor hacen una cosa un poco diferente, pero... al menos hicieron antes de la pandemia, que lo que hacían era como juntar activistas, pues yo qué sé, que son expertos en energías renovables. E invitaban a algún escritor o escritora de ciencia ficción que presenciara como ese debate. Y entonces luego lo que hacían era... ese escritor o escritora escribía un relato... positivo sobre un futuro que estaba basado en lo que había escuchado en esos debates sobre energías renovables. Y es guay, porque de alguna manera no es como otro código que es el de la ciencia ficción que te hace pensar desde otro lugar. Pues yo creo que eso, no sé. Yo cuando veo, por ejemplo, ahí en Barna, todo el sector más migra, drag queen, racializado, que tienen como un discurso sobre la ciudad que es completamente diferente al que tengo yo, pues me apetece pensar con ellos. Otra cosa es que me resulte más, o sea, que a veces sean códigos como más incómodos. Pero lo decía un poco desde ahí, desde esta cosa de hay que pensar desde códigos, perfiles, sujetos, ámbitos, que no son los clásicos y los habituales, porque solo así nos inventaremos cosas nuevas. Y ya vos, Ignasi, tú qué preguntas a... O sea, entenc que preguntes també en relació amb aquesta cosa que hem dit moltes vegades, no? De sentir-me intrusos i demés. Vaig a donar un poc la volta a la resposta que donàvem habitualment, no? Que sempre hem dit això de que nos sentimos intrusos i que nos trataven com tal i així. Hi ha una part que mola que alguna gent et tracti com a intruso. Vull dir, no? O sigui, que això també no hem de perdre. O sigui, jo això al llibre dic, bueno, a mi el conflicte polític con segons que sector de la ciutat me pone. Vull dir, que una cosa és haver-te de barallar amb habitatge per si comprem no sé quantos o si no sé més, que això no mola, però bueno, jo què sé, pues pelear-te con los lobbies de la ciutat per una cosa que tiene que ver con hacia dónde orientas las políticas públicas, pues claro que mola. Vull dir, i que et miri, no? I ja, hay un capítol que ja leeréis de un sopar que vam tenir amb la Vanessa amb el sector immobiliari i evidentment que notaves que era com... Rollo, bueno, pues no somos vuestros amigos de toda la vida, pero también mola saber que es que nuestra peña son los de la PA y los del sindicato de alquileres, que para ti no tienen sentido. Llavors, aquesta percepció la tens, moltes vegades també et fa, pues això, jo què sé, que hagis de buscar mecanismes, aquí, per mi, per exemple, el Marc Serra ho fa, no? Quan se pone como estas chaquetas, así que ahora viste de señor. Però això, esto también lo vamos a editar. Però et busques mecanismes a voltes com molt així, molt estètic, per poder guanyar legitimitat ràpid, no? Jo tenia, pues això, pues una... O sigui, jo feia una trampa amb les secretàries del Jaume, que era que quan m'havia de reunir amb un fons d'inversió i tenia que parecer... O sigui, l'únic que tenia era el poder simbòlic de l'Ajuntament, perquè a nivell legal no tenien una punyetera herramienta, pues llavors ella reservava la sala de tinells i entrava en rotllo, ¿queréis un café? Tal, o sigui, una cosa que no feien mai. Però era com, llavors jo semblava superimportant el rotllo, no, Vivian, te puedes retirar, gracias. Bueno, pues t'inventes coses per guanyar ràpidament aquesta legitimitat que no et donen, perquè tu en realitat el que quieres és que no echen a sus vecinos. Luego lo vas a conseguir o no, però necessites com jugar con todo ese imaginario. Llavors, sí, sí que ho tens, però a voltes per dolent, per allò dolent, però a voltes també com una forma de reafirmar-te que no vens d'allà. I entonces, Julia, que me ha pedido que le resuelva una cosilla así como súper fácil... Y como estamos hablando de mi libro, voy a permitirme no responderte una parte, una otra sí. Pero yo cuando digo mecanismos de escolta, o vincule también a la idea que está de cómo redistribuir el poder simbólico de la ciudad. Creo que eso es importante. O sea, como no es, no me es, eso, mecanismos de escolta,
jo he citat, ja ho sé, el reglament de participació, que era aquesta cosa de dir no, que haya penya que pueda recoger firmes i obligar que haya una consulta, este convergència, este en els comuns o este en tal. Que és com un mecanisme d'escucha obligat, però d'alguna manera no hi. O sigui, em refereixo a coses formals, però també a aquesta cosa de dir, bueno, un moment, o sigui, una de les coses que hem de fer sí o sí és aquesta part d'ampliar el mapa d'actors legítims a la ciutat. Perquè si no, és com... O sigui, perquè si no da igual, o sigui, perquè si no tindràs molts més veïns demanant de seguretat que penya fent una reflexió global sobre el barri entenent que, pues, si jo recordo gent del sector llibertari amb la crisi en narcopisos demanant de més poli, però demanant-ho des d'una visió integral de, i parlem de la política de drogues, i parlem també de què passa amb els educadors, parlem d'una política d'habitatge contra els pisos buits, no? I llavors era com, bueno, esta gente és consciente de que hay un tema de lucha contra el tráfico de drogas que pasa por la intervención policial y tampoco van a ser de inocentes, tal, pero me está pidiendo mucho más y mola, porque al final yo creo que el relat que es va a guanyar respecto a la crisis de los narcopisos, que a principios de 2017 era rollo de, madre mía, vamos a tener que ver cómo paramos patrullas ciudadanas que persigan yonkis, y de cop, bueno, pues el sector libertari veïnal del Raval es va a articular y va a conseguir cambiar el relat, ¿no? Y posar focus en l'habitatge i fer com un relat molt més complex, que també té... Sí, esto no lo hace solo desde l'Ajuntamiento, però des de l'Ajuntament pots decidir passar d'aquesta penya i dir que aquestes no són subjectes legítims, no? I llavors pues, no contribuyes a que entren en la dinàmica mediàtica de partits i demás, o pots dir, bueno, són igual que de legítims que los otros. O sigui, ho deia en un sentit així, que no te resuelvo nada, però queda bastante bien comentarlo de birra. I després l'altra... Que, o sigui, tu deies això de la poli. No, i respecte als mecanismes, escolta, que és veritat, o sigui, és veritat que és com una cosa... O sigui, no, que de repente t'encontres... Bueno, a veure, com ho dic? És veritat que hi ha un sector del mainstream, per exemple, en temes de seguretat, que és queremos más policía, no? I tu pots estar d'acord en que hi ha coses en què fa falta poli, però saps que hi ha moltes coses en les que vols fer una política pública de seguretat que no siga en relació amb la poli i el tenir efectius policials. Y el mainstream te va a pedir, yo quiero el poli en la puerta de mi casa. Y si pudiera tener un poli en cada puerta de cada casa, pues mejor. Ahí yo creo que, o sí, ¿no? Que hay veces que sí, que, bueno, no sé, a mí me pasaba el rollo que dices, vale, tengo 5 vecinos que me piden una cosa compleja, guay, tal cual, y 28 que me están pidiendo lo contrario. ¿Cómo hago yo esto? Porque ¿qué es más democrático? ¿Qué tal? Y que me supone también a veces menos pollo político, ¿no? Ahí... Y a vos, o sea, yo no tengo muy claro como cuál es, no hay una fórmula para decir, vale, ¿cómo no pierdo mis principios? Pero sí que creo que ya con varias líneas orientativas. Una es, ¿quién es el interés general? La otra es, ¿quién marca una política pública que pensa la ciudad a 20, 30 años vista y cómo tú puedes hacer aportaciones que te ayuden a anar canviant, ¿no? Hay percepción y acción política concreta cap a aquesta altra direcció que hi vols anar. I l'altra és aquesta del poder simbòlic de també detectar com quins altres actors en segons quins territoris tenen altres discursos. No pas tant que et beneficien a tu política partidísticament, sinó que incorporen complexitat. I lo de la poli, pues no tengo una respuesta. O sigui, jo crec... A ver, ¿cómo lo digo? O sea, creo que hay una parte importante de ese San Benito mediático que nos colgaron de que estábamos en contra de la poli y que nos ha jugado muy en contra y que nos ha hecho actuar a veces desde un complejo con respecto a este San Benito, que no solo es un San Benito mediático, sino también es esa incapacidad de las izquierdas de afirmar que tienen propuestas de políticas públicas de seguridad que va más allá de los comunes, ¿no? O sea, y que potser hagués estat bé poder arribar i dir no, nosaltres volem treballar en la guarda. O sigui, com fer-ho des de l'afirmació, que era molt complicat, fer-ho. Llavors, crec que sí que hem après coses i crec que hi ha vegades que hem sigut com... Bueno, que hem sigut hostatges d'aquest San Benito i d'aquesta manca de reflexió de les esquerres. I després crec que l'altra, i no és per expulsar-nos responsabilitats, crec que l'altra és que tu tens molt poc contrapoder ciutadà que plantegi alternatives merament, o sigui, bueno, de política seguritària, no? I l'altra és que en realitat, i això, bueno, les que esteu a dins ho sabeu millor que jo, que és, o sigui, jo crec que, per exemple, Amadeu hizo com un buen curro,
pero hizo un buen curro para el cual necesitaba 10 años ahí, porque la administración pública es más lenta que, o sea, pues esos 3 segundos en la administración pública son 6 meses en la vida real. Y ya vos, claro, sí, cambia una política pública de seguridad, que es un tema hipersensible, muy vinculado al tema municipal, a un complejo per part de l'organització política, una pressió mediàtica i en un context de no grans majories absolutes i que per tant no eres el PNV en los 80 que puedes pensar Euskadi en 2020, sinó que estàs aquí que no sabes si el mandato que viene governaràs i si lo haces, con quién lo haces, que ahí sí que, bueno, que hi ha un equilibri com complicat. Ojo, vaya chapas meto desde que estoy embarazada, hablo más que antes. Si us sembla, ho deixarem aquí. Gràcies, Gala, gràcies, Guillem. Recordeu que podeu comprar el llibre, els que no l'heu comprat. Els que l'hem llegit sabem que val la pena comprar-lo. I els que no puguem comprar-lo avui, sapigueu que el podem comprar a la paradeta dels comuns, que hi haurà... Una cosa. Jo que sapigueu dues coses. Una és que vaig publicar el llibre per culpa de la Vanessa, que és la que em va dir que recopilés el relat. I dos, que en realitat jo vaig fer el llibre en gran part perquè hi havia una part que em sentia malament per no repetir i per marxar i que era una forma de tornar-li a Barcelona en comú els aprenentatges que havia fet. O sea, que és per culpa d'este espai, bàsicament, que està esto publicat. Això no quiere decir que lo tengáis que comprar porque está en Creative Commons y en unos meses estará en la web descargable si queréis gratuitamente. Pero que sepáis que es culpa d'este espai que exista. Molt bé, moltes gràcies a tots.